Molt bona tarda a tothom. Són 2:15 del vespre i esteu escoltant Ràdio Metropol. Ve d'aquí un dia un gatet a qui la curiositat li passa factura. I és que enfila que t'enfilaràs, de sobte es va trobar al capdamunt d'una porteta i d'allà no en sabia baixar. I mirant i remirant, miola que miola, un noi i una noia se li acostaren. «Què et passa, gatet?», li demanaren. «És que m'he enfilat aquí dalt i no sé pas com baixar», els contestà. I entre els dos joves van aconseguir que el gatet baixés. Malauradament, hagués estat millor pel gat que es quedés, perquè en arribar a casa s'apropà a la llar de foc atret per l'olor de les castanyes cuites. I de tan a prop que s'hi posà, una castanya en els seus nassos va espetegar. I marrameu, que així és com es deia el gat, no va poder veure el Barça-Chelsea perquè es va passar tota la nit amb el cap dins d'una gerra d'aigua. I és que ja arriba la castanyada, la festa que oficialitza l'arribada de la tardor amb els moniatos cuits i les castanyes torrades. Una època on tot és vàlid i on la raó, a poc deixa cada cop més espai no a la rauxa, sinó a l'impuls. És l'hora d'aventurar-se en allò que el cos us demana que feu i de prendre-us el temps que voleu per anar on ningú sàpiga que hi sereu, on el silenci només es trenqui per la vostra respiració i els vostres passos els segueixi només qui vosaltres vulgueu que els descobreixi. Avui és dimecres 25 d'octubre del 2006. Això és Ràdio Metropol i qui us parla, Albert Segura. Des de ja fa 26 anys, cada 16 d'octubre celebra el Dia Mundial de l'Alimentació, una data que s'ha instaurat per recordar que més de 800 milions de persones al món passen gana cada dia. Ara ja fa 10 anys, Televisió Espanyola organitza per aquestes dates les Gales FAO, un programa especial per recaptar diners en cooperació amb l'Organització de les Nacions Unides per l'Agricultura i l'Alimentació, amb la finalitat de crear els mecanismes perquè les zones pobres del planeta puguin abastar-se de mecanismes per poder-se crear les seves pròpies fonts per treure aliments. Enguany el programa es farà aquest proper diumenge a partir de les 6 de la tarda des del plató de l'espai Mira quién baila. Per aquest motiu ens hem desplaçat fins als estudis de Televisió Espanyola a Sant Cugat per parlar amb Ana Igartiburu, que serà l'encarregada de presentar aquesta marató benèfica. Ana Igartiburu, buenas tardes. Buenas tardes, buena tarde. Bueno, ¿nos podrías contar un poco cómo se desarrollará esta gala de este domingo? Pues será una gala muy interesante porque arrancamos a media tarde, eso de las 6:30, y estaremos hasta altas horas de la noche. Haremos un pequeño parón para los servicios informativos y en ella intentaremos recaudar dinero. Ese es el mayor objetivo. Además de eso, entretener al espectador y crear un gran show basándonos de los recursos que ya tiene Mira quién baila en cuanto a espectáculo. Habrá bailes con anteriores participantes de Mira quién baila, habrá cantantes que vienen voluntarios también a bailar y a veces a cantar, y habrá sobre todo mucho entretenimiento. Yo, si quieres, también te puedo contar quiénes van a venir, porque lo tengo aquí apuntado y vamos a leerlo juntos. Mira, por ejemplo, Miriam Díaz Aroca, Rosa López, Gemma Ruiz, Belinda Washington, Carmen Sevilla, Pablo Martín, Emma Ozores, Rosa de España. A ver, por aquí, ¿qué más hay? Pues Carmen Janeiro, Roser, Carlos Baute, El Arrebato, Malú, Silvia Pantoja, Juan Carlos Cerezo, Charo Reina. Todos estos pueden estar cogiendo el teléfono para atender a la gente, por ejemplo. Luego también estarán actuando Isabel Pantoja, David Bustamante, Diego Torres, Antonio Carmona, Antonio Orozco, Carlos Baute, David de María, Estrella Morente, David Civera, en fin, Rosa, Manuel Carrasco. Una gala muy extensa y muy interesante. Extensas son 8 horas de maratón. Esto es muchas horas delante de las cámaras. Sí.
Pues sí, muchas. Además, al día siguiente tendremos el Mira quién baila oficial, porque empezamos con las eliminatorias. Así que el domingo será la gala FAO para ayudar a la Fundación para luchar en contra del hambre en todo el mundo. Y el lunes haremos ya el programa habitual. Para recordar el número de teléfono que a partir del domingo podrán empezar a llamar los telespectadores. Es el 900-255-255. 900-255-255. Muy bien, pues Anna Gertuburu, muchas gracias por atendernos esta tarde en Radio Metropol y mucha suerte de cara a este próximo domingo. Merci i moltes gràcies també a tu. Dimarts que ve marcarà un abans i un després a la nostra comarca, i és que aquella nit, la nit del 31 d'octubre a l'1 de novembre, és la data marcada pel desplegament dels Mossos d'Esquadra a la nostra comarca. Montcada quedarà dintre de l'àrea bàsica policial de Cerdanyola del Vallès, una nova ordenació que pretén crear una relació de cooperació i coordinació entre els agents dels Mossos i les policies locals dels diferents municipis. Antoni Vergés és el cap de l'àrea bàsica policial de Sabadell. Doncs ens trobem ara finalitzant el que és encara el predesplegament, i la sensació que tenim tots és que ja tenim ganes de començar a treballar. Fins ara hem fet l'estructura del que serà el cos de Mossos d'Esquadra a Sabadell, i a partir del dia 1 començarem a donar contingut i a treballar amb aquest esquema i amb aquesta il·lusió. Amb aquest nou desplegament arribaran al Vallès Occidental 1.042 agents dels Mossos d'Esquadra per tal de cobrir la demanda dels més de 800.000 habitants que té la nostra comarca. A partir d'ara, la Guàrdia Civil i la Policia Estatal deixaran de tenir competències i en el cas d'aquesta darrera es quedaran per motius relacionats amb renovació de documentació i operacions similars. Ara que també fer coincidir el desplegament amb la nit de Tots Sants i el Barça-Chelsea té tela, qui eclipsarà aquí?